Doncs bé, jo crec que estem animats i tenim l'intenció sobretot de canviar un poc d'imatge que venim donant a casa i sobretot ja que és un partit important, no? Que un equip que no ha començat bé com nosaltres i que ve a casa i seria important una victòria. Crec que jo no crec que sigui el moment de cercar culpables, sinó de cercar solucions i sobretot moment de màxim d'unió, tant l'afició com l'equip. Estem en un moment difícil i en el moment difícil hem de tirar tots en la mateixa direcció. I ja et dic, jo crec que ara el principal és això, que aquí la gent entengui que l'equip està intentant treballar al màxim en tots els handicaps que han tingut, estem intentant treballar al màxim, però no estan sortint bé les coses. Estem en un moment difícil i crec que el millor seria ajudar. Jo crec que tothom entén que el futbol, el resultat és el que em marca. Tard o d'hora és una cosa que passa factura als resultats i amb el que estem centrats sobretot és en intentar canviar aquests resultats. Ja el de més no depèn de nosaltres. L'equip està al 100% pensant en el pròxim partit, que és un partit important i ja està, tot el que pugui passar després no hi pensem, no? Perquè el més important són els 90 minuts que mos queden. Que és un equip amb bons jugadors, no? El que passa que no li estan sortint les coses. És difícil de dir com estaran, no? Però evidentment ells saben l'importància del partit, igual que nosaltres, i el que hem d'esperar nosaltres és el màxim del Cartagena, que és un equip amb molt bons jugadors, que ha començat malament. Però ja et dic que el que han d'esperar nosaltres és el 100% d'aquest equip.